amb Dani Aguilar. Bona nit, benvinguts, benvingudes al Tu diràs. 11:15 d'aquest dimecres 28 de juliol del 2021, dia 6 dels Jocs Olímpics de Tòquio. Els Jocs Olímpics de Tòquio a RAC1. I compte, perquè som a les portes d'una opció de medalla catalana, perquè d'aquí a 4 hores arrenca la final en la disciplina de rem de 2 sense timoner femení, on hi tenim una catalana, l'Aina Cid, des de Tòquio, on estarà pendent l'Albert Ferran. Hola, Albert, bona nit. Hola, bona nit, Dani. Aina Cid, fent parella amb Virginia Díaz, tenen l'opció de pujar al podi a partir de 2:15 de la matinada. Aquest dimecres s'han classificat per la final, després d'acabar terceres en la seva semifinal, però amb bones sensacions, anant de menys a més. També aquesta matinada Manel Belastegui disputarà la final B del doble escull lleuger amb Caetano Horta, buscant el diploma olímpic. Encara pel que fa a l'aigua, en aquest cas de piragüisme d'aigües braves, Núria Vilarrubla s'ha classificat per les semifinals de l'eslàlom en canoa, que es disputaran aquest dijous. I a la vela han debutat tres catalans, Jordi Xammar, Sílvia Mas i Florian Trittel. El millor, Xammar, que és tercer la general del 470 masculí amb el seu company Nico Rodríguez. El dia que la selecció espanyola de futbol s'ha classificat pels quarts de final després d'empatar un contra l'Argentina en l'últim partit de la fase de grups. El conjunt espanyol passa com a primer de grup i dissabte, a les 10 del matí, hora catalana, s'enfrontarà a Costa d'Ivori. I l'Albert Ferran ha pogut parlar amb un català, Dani Olmo. Després l'escoltem. L'Albert, que estarà pendent d'aquesta possible medalla, hem de saber també de què ha estat i estarà pendent l'Aleix Pariser, l'altre enviat de RAC1 als Jocs. Hola, Aleix, bona nit. Hola, Dani, bona nit. Doncs ha tornat a ser una jornada intensa perquè de matinada vostra ja hem vist en directe com Paula Badosa s'havia de retirar del torneig per una calorada impressionant que l'ha deixat absolutament cau. Ha hagut de ser retirada de la pista fins i tot amb cadira de rodes i s'ha hagut de retirar també del dobles mix. Per tant, diu adeu ja al torneig de tennis de Tòquio. Més tard escoltarem el seu entrenador, Javier Martí, que ha atès els micròfons de RAC1. Després hem vist el Tatsumi Waterpolo centre la derrota de la selecció espanyola femenina contra els Països Baixos per 13-14. Li complica una mica la classificació com a primera de grup de cara als quarts de final. I més tard hem anat a veure l'equip masculí d'hoquei herba, que estava obligat a guanyar el Japó i ho ha fet 4-1 i ara mateix amb opcions de classificar-se també pels quarts de final. I d'aquí a només unes hores me'n vaig cap al centre aquàtic de Tòquio a veure la jornada de natació d'aquesta pròxima matinada a Catalunya, amb Dressel, per exemple, en els 100 lliures, amb Popovici, que és aquest romanès de 16 anys, que és la nova sensació de la natació, i amb una catalana, Jessica Vall, que intentarà classificar-se per la final dels 200 braça. Més enllà d'això, el dia ens ha deixat una altra mostra de naturalitat i de coherència de Simone Biles. Martí Odriozola. La nord-americana no participarà demà a la final individual de gimnàstica artística amb l'objectiu de centrar-se en la seva salut mental i prioritzar el seu benestar. Biles ja va anar a renunciar i a disputar la final per equips en la qual el comitè nord-americà va aconseguir la plata per darrere de l'equip rus. La gimnasta va explicar que es retirava per la pressió del moment. Ara queda per veure si participarà la setmana que ve a les finals de les proves de parells. Del gimnàs a la piscina, on Katie Ledecky ha guanyat ja el seu primer or pel Rodríguez. Sí, victòria als 1.500 metres lliures de natació que regla una jornada que havia començat de nou perdent una final contra l'australiana Ariadne Titmus, la dels 200 metres lliures. Queda un duel entre les dues al 800 metres lliures. Demà arranca les sèries de la distància i en una d'elles, per cert, nedarà Mireia Belmonte a les 12 del migdia, hora d'aquí. Després, a un quart de dues del migdia, una altra catalana, l'Àfrica Zamorano, nedarà les sèries del 200 esquena. El dia també ens ha deixat un nou triomf de la selecció masculina d'handbol del català Jordi Rivera, Martí. Que ha superat el Brasil per 32-25 en un partit on han anat de menys a més, però en el qual s'han aconseguit imposar gràcies a una bona defensa i a una gran actuació de Pérez de Vargas. El conjunt masculí ha guanyat els 3 partits
partits que ha disputat fins ara a Tòquio, però per cert, aquesta tarda hem sabut que Miren Morros s'ha fet una lesió als isquiotibials i es perdrà la resta dels jocs. Per la seva banda, l'equip femení juga a les 4 de la matinada també contra el Brasil a la recerca d'una nova victòria que les acosti als quarts, les de Carlos Viver, i arriben amb la moral reforçada després del triomf contra França. També d'avui, primera victòria de la selecció nord-americana de basquetbol. Pallissa dels Estats Units a l'Iran, 120-66 per oblidar la derrota la primera jornada contra França. El jugador dels Portland Trail Blazers, Damian Lillard, ha estat el més destacat dels americans amb 21 punts, 5 assistències i 7 triples anotats. Demà serà el torn de les seleccions espanyoles. La femenina jugarà contra la vigent campiona europea, Sèrbia, i la masculina ho farà contra la subcampiona mundial, l'Argentina. Què ens queda per repassar de la participació catalana, Oriol Jové? En hípica, Beatriz Ferrer Salat ha quedat lluny de les medalles a la final de la prova individual, tot i millorar la puntuació, ha quedat penúltima. De la resta de la jornada olímpica, quins són els noms propis? Primoz Roglic ha guanyat l'hora a la contrarrellotge individual masculina de ciclisme. A la categoria femenina, l'hora ha estat per la neerlandesa Van Vleuten, que recordaràs que a la primera competició de ciclisme, pensant-se que havia guanyat, va creuar la meta amb els braços en alt. Ara sí que ha guanyat, ja té l'hora. I de què haurem d'estar pendents a les properes hores? A 2:15, també un punt acabi el tu diràs, comença el torneig masculí de golf, sense John Ram, però amb el moianès Adrià Arnaus. A 4:45 juga l'equip masculí de waterpolo contra el Kazakhstan, buscant el 3 de 3 en victòries. I també tenim vela de matinada amb regates de tots els catalans que hi tenim. Sílvia Mas, Cristina Pujol, Florian Tritel i Jordi Xamà. Aquests són els titulars del primer dimecres olímpic a Tòquio. D'aquí una estona anirem cap al Japó per repassar el que ha donat aquest dia 6 de Jocs. Jocs, ara ja sí, ha arribat un dels dies que l'aficionat culer temia, per dir-ho d'alguna manera, ha aterrat Leo Messi a Barcelona i ho ha fet sense contracte, evidentment, Marc Andrés. Avui a les 12 del migdia, l'argentí ha trepitjat Barcelona i ha estat rebut per empleats de seguretat del Barça a l'aeroport del Prat. Messi encara és lliure, però la seva renovació s'hauria d'anunciar aviat, ja que el Kun i Emerson estan citats pel 2 d'agost. El dia que l'equip ha viatjat a terres alemanyes ja amb la reincorporació de 3 internacionals. Els eliminats a semifinals de l'Eurocopa han tornat a la feina. Jordi Alba, Sergio Busquets i Martin Braithwaite han fet el primer entrenament i han viatjat amb l'equip per començar l'estatge a Stuttgart, que s'allargarà fins al 3 d'agost. Per aquest estatge, comença dut 15 jugadors del primer equip i 10 del filial. I avui hem llegit i escoltat també a bastament Memphis Depay. Entrevistes a Mundo Deportivo, Sport i a l'Esportiu, en les quals ha xerrat una mica de tot. Els primers dies al Barça, la ciutat, la seva personalitat, la vida fora del futbol. Memphis, recordem, l'únic dels 4 fitxatges que ja treballa a les ordres de Koeman. I el dia també que ha donat una altra volta la qüestió del públic al trofeu Joan Gamper, que s'ha de disputar diumenge de la setmana que ve. El Departament de Salut ha rectificat i ha instat al Barça que no hi hagi públic en aquest partit de presentació. Així ho ha informat Catalunya Ràdio, tot i que a aquesta hora de la nit podem dir que això serà una incògnita fins demà. Salut ho ha proposat i demà dijous el Procicat es reunirà per estudiar si ho du a terme o no. Fins ara el club havia venut 15.000 de les gairebé 20.000 entrades disponibles. I en el capítol econòmic, el Barça genera confiança, déu-n'hi-do, en agències de qualificació. A veure, això què vol dir, Marc? Que el projecte esportiu i econòmic del Barça ha rebut un vot de confiança. La prestigiosa agència Finch li ha donat una qualificació de triple B negatiu estable que determina que l'empresa és satisfactòria. Amb aquesta qualificació, atenció, el Barça podrà intentar tenir menys d'un 3% d'interès del crèdit de 525 milions d'euros amb Goldman Sachs. Encara primera divisió. Avui sí, ja s'ha fet oficial la primera incorporació de l'Espanyol per aquesta temporada. Edu de Batlle, bona nit. Hola, Dani, bona nit. Es tracta de Sergi Gómez, el central d'Arenys de Mar, 29 anys, procedent del Sevilla. L'Espanyol ha pagat per ell aproximadament 1 milió d'euros, firma per 3 temporades amb opció a una quarta. Avui mateix ja s'ha incorporat a l'estada del conjunt blanquiblau a Marbella. Demà ja es posa a les ordres de Vicente Moreno amb el primer entrenament i podria debutar divendres en l'amistós contra el Cádiz. Encara en clau marcat pel compte el que ha dit Kylian Mbappé. El francès ha refredat els rumors que el situen al Madrid després de dir a PSG Magazine que li agradaria guanyar una Lliga de Campions amb el PSG. L'entrevista no ha estat publicada encara, però el mitjà Paris United ha tingut accés a aquesta declaració. Per cert, un Madrid que avui ha informat que David Alaba és positiu per coronavirus. A la segona divisió, el Girona ha disputat el seu segon amistós de la pretemporada. Ho ha fet davant l'Espanyol B, victòria 3-1, i de l'Espanyol B al Barça B, que avui ha anunciat la incorporació d'Antonio Aranda, davanter de 20 anys, procedent del filial del Granada. Tot això ho comentarem de seguida en tertúlia amb l'Anaïs Martí, en Carles Martínez i en Ferran Correas.
I encara un apunt més destacat del dia, que ens arriba del món del bàsquet, la tercera incorporació del Barça directament del Real Madrid i ara mateix disputant els Jocs de Tòquio amb l'Argentina. És Nicolà Provítola. Després, en Marc Mundet ens amplia els detalls. Ara una pausa i arrenquem aquest Tu diràs. Benvingudes, benvinguts a la nit esportiva de Catalunya. Tu diràs, amb Dani Aguilar. N'hi ha que col·leccionen segells i d'altres són col·leccionistes de vida, caçadors que surten a buscar-la, que saben que cal esprémer-la abans que s'escapi i quan s'escapi, tornar a perseguir-la i no aturar-se mai. Si la vida és un viatge, que sigui el millor de la teva vida. Del 14 de juliol al 31 d'agost, un Audi A4 Avant pot ser teu per 360 euros al mes i entrada de 12.072 euros. Time to live, time to Audi. Consulta les condicions a Audi.es. Em vull vendre el cotxe, vendre el cotxe. A Vender Mi Cotxe et comprem el cotxe. Però com? On i quan? No tinc temps. Fàcil i molt de pressa. No cal ni demanar cita. Vine amb el teu cotxe, accepta la millor oferta i abans de 30 minuts tu i els teus diners estareu de tornada a casa. Vinga, venda el cotxe a Vender Mi Cotxe. Som a Barcelona, al carrer Rocafort 78, Cornellà de Llobregat i a Sabadell. RAC 1. RAC 1 i la Generalitat de Catalunya presenten... El món a RAC1 en ruta d'estiu. Aquest estiu el món a RAC1 surt de l'estudi per moure's pel territori. Agafa el banyador. Acompanyeu-nos a conèixer millor les singularitats d'alguns indrets de la nostra geografia. Veniu? Divendres 30 de juliol en directe de 7 a 12 des de Montsant Benet al Bages. Per fi una mica de natura. Espais preservats. Producte de proximitat. Territori. Sostenibilitat. Cultura. Sí, home, sí, que hi ha vida més enllà de Barcelona. Divendres 30 de juliol viviu... Una edició especial del Món a RAC1 d'estiu amb Albert Sort, en directe des de Montsant Benet, RAC1. Moltes ganes de sortir. Tots som un. Amb la col·laboració de Raimat. Estiu a RAC1. Perquè la màgia de RAC1 em parla de que la vida és una cançó. Banyar-nos a la platja abans que surti el sol. Sigueu, feu estiu amb RAC1. Tu ho diràs, amb Dani Aguilar. No hay canciones en la radio que hablen de lo que soñamos. No hay futuro ya pasado, el presente no se ve. Nunca vamos a volver. La distancia nos hace. 18 minuts i les 11 de la nit d'aquest dimecres, 28 de juliol del 2021. Tu diràs, RAC1, arrenquem temps de tertúlia. Saludo ja l'Anaïs Martí. Hola, Anaïs, què tal? Bona nit. Molt bé, Dani, bona nit. El Carles Martínez. Hola, Carles, bona nit. Bona nit, bona nit. I el Ferran Correas. Hola, Ferran. Hola, bona nit. A veure, clar, portem dies allò amb els Jocs Olímpics i ens encanta parlar-ne, després en parlarem una estoneta, però també portàvem dies... esperant una imatge que, evidentment, segurament no canvia res del que ja hem tractat els últims dies, però que, com a mínim, ara fa l'Anaïs un gest de dir ha aterrat el senyor Leo Messi i ha aterrat sense contracte, que era el que ens temíem i que vés a saber com acabarà la situació. Però Leo Messi ja és aquí i encara no té contracte, Anaïs. Feia bona cara, no? Unes vacancetes a Miami... Home, les vacances que s'ha fotut jo també et faria... Sí, bona cara. Bé, sí, no? Sí, no, malament. Jo crec que content ha d'estar, sí, sí, no? Sí, sí, bé, sí, per renovar, 5 anys, a sí, la baixa... Bé, sí. Tot en ordre. Sí, sí, sí. Però vaja, sense... Vaja, per renovar, si tot acaba encaixant com Déu mana. Si tot acaba encaixant com Déu mana, Ferran... Perquè, clar, ara en parlarem, eh? Són les... els efectes col·laterals de la renovació de Leo Messi, que és que algunes de les patums que avui també s'han reincorporat amb el grup, ara ho parlarem amb el Marc Andrés, facin o segueixin un punt l'exemple de Leo Messi i també vulguin rebaixar-se el sou. Sí, és que s'han de donar molt... Bueno, sí, sí, moltes coses. Sí, sí, sí. Moltes coses, o sigui, no només que aquestes patums es rebaixin el sou, sinó que altres patums o no tan patums acabin sortint i això està molt, molt aturat. Fa setmanes que estem parlant d'un Tití, de Pjanic, de Braithwaite, de Neto, de Griezmann, fins i tot, i aquí ja no surt ningú. Avui han agafat tots l'avió i cap a Alemanya
com a jugadors del Barça. Per tant, la situació és complicada, és molt difícil. Jo crec que s'està treballant bé des del club, sobretot en la secretaria tècnica encapçalada pel Mateu Alemany, i que s'acabarà aconseguint aquesta rebaixa de la massa salarial que necessita el Barça, no només per complir els estatuts i per complir i perquè és necessària, sinó sobretot per complir amb la normativa de la Lliga, que per una altra banda també estic segur que el senyor Tebas acabarà cedint. De fet, no? Crec que era el president del Getafe, Ferran, l'Àngel Torres, ja. No? Que deia l'altre dia... Sí. També és veritat que el que digui és un club. Però Ángel Torres ja ha expressat la seva voluntat de... No sé si té molt vot o molta força, però que Messi pugui continuar jugant la Lliga. És que al final és evident que la Lliga té uns contractes signats ja per vendre el producte fora, però si acaba perdent a Messi, m'imagino que aquests contractes poden ser revisats, perquè no és el mateix vendre un producte amb Messi que sense Messi, no? O en el seu dia amb Cristiano o sense Cristiano. Si la Lliga va perdre a Cristiano, va perdre a Neymar, ara perdés a Messi, Mbappé sembla ser que no vindrà aquesta temporada, clar, al final és un producte molt, molt, molt debilitat i no es podrà vendre. Per tant, jo crec que entre la feina que s'està fent interna per rebaixar salaris, entre la feina que també s'està fent per intentar col·locar els jugadors, que per mi això és la part més complicada de totes, i el que pugui acceptar la Lliga, jo crec que s'acabarà aconseguint que Messi continuï, no només que Messi continuï, sinó que s'inscriguin els quatre jugadors i pugui inscriure els quatre fitxatges. Per això, que jo crec que s'acabarà aconseguint. Difícil, però s'acabarà aconseguint. Optimisme de Ferran Correas, també del Carles Martínez, o no? Sí, ja està a Barcelona, no? No. Ara, no, tanquem l'aeroport, ara que no pugui marxar, exacte. No se'ns pot escapar. No, home, jo crec que ara, no sé, se'm fa impossible pensar que una cosa és que veiéssim que Messi està a prop de firmar per un altre club, que té alguna oferta molt gran, però és que ara mateix no m'imagino a Messi sense jugar a futbol aquest any. Per tant, que algun altre jugador que ens agradaria potser que seguís no seguirà, això ja no ho sabem, però Messi jo crec que, vamos, segur, no?, que jugarà al Barça aquest any. La Porta va aconseguir un aval de 125 milions d'euros en qüestió de 24 hores. Vull dir, a partir d'aquí... En una nit històrica. En una nit històrica, allà... platòrica, pizzas i cerveses, càntics i de tot, que encara ressonen per mitja Barcelona. Vull dir que a partir d'aquí, si aquestes alçades Leo Messi no ha trobat aquí, és molt complicat. I d'altra banda, també és important que hagi marcat un exemple amb el tema dels salaris. Vull dir, estem parlant d'una persona que ha decidit rebaixar-se el sou a la meitat al primer any, que ja sabem que tot això després s'arreglarà i tindrà les seves coses i dependrà molt de com evolucioni el club, que depèn de la pandèmia, no? És que la pandèmia està en un moment en què ho dirigeix tot, des de Messi, passant pel Gamper, els estadis, tot depèn una mica de cap a on funcioni tot això. I què ha passat? Que aquest moviment de Messi ha enganxat a tota la resta. Hi ha bona predisposició dels pesos pesats per sumar-se amb aquesta rebaixa salarial. Perquè, ostres, veuen el que està passant i veuen que el número 1 ho ha fet, per tant, tothom ha d'acabar remant. Sí que estic amb el Ferran, que el més complicat és que un Titi, Pjanic, Braithwaite, que serien una mica els tres noms que estan pendents de solucionar el seu futur, marxin del Barça, especialment amb un Titi. Això és la part més feixuga. Anaïs, no t'oblidis de Coutinho. Ostres, jo Coutinho, saps què passa? És que se m'oblida. A tots una mica, Vull dir, com que ha estat tant de temps fora de... I a part, és que té una fitxa tan alta que et diuen que és que pràcticament és impossible que aquesta persona surti, no? L'any passat, crec que era l'estiu passat, hi havia un problema amb Coutinho irresoluble, ara és que n'hi ha
4 o 5 d'irresolubles, per tant encara hi ha més feina. Messi, que és a Barcelona, el Barça, Marc, que ja és a Alemanya, amb 3 novetats, avui tornat a l'equip, alguns dels noms que deia ara l'Anaí, Jordi Alba, Sergio Busquets i també Martin Braithwaite. Primer dia de feina pels internacionals que van caure a les semifinals de l'Eurocopa. Alba, Busquets i Braithwaite ja s'han posat a les ordres de Koeman i han fet avui la primera sessió d'entrenament just abans de viatjar cap a Stuttgart per començar l'estaix que durarà fins al 3 d'agost. Amb Alba, Busquets i Braithwaite són 15 els jugadors del primer equip que han viatjat a Alemanya, mentre que Koeman s'ha endut a 10 del filial: Iñaki Peña, Arnau Tenas, Àlex Collado, Yusuf Demir, Gavi, Nico González, Arnau Comas, Alejandro Valde, Rei Manai i Nils Mortimer. Recordem que amb aquests jugadors el Barça jugarà dissabte 31 a les 6 de la tarda contra l'Stuttgart i el 4 d'agost volarà cap a Àustria per disputar un nou amistós contra el Salzburg a partir de les 7 de la tarda. Un d'aquests noms, Alba, sí, tu veus i creus que hi haurà aquesta bona predisposició per l'exemple que ha donat Messi? És que no li queda un altre. No. Llavors, si el senyor Jordi Alba es considera que és superior a la resta de la plantilla, doncs potser haurà de buscar una alternativa, perquè és que no se li pot pagar els diners que té ara mateix fixats per contracte. I li queden 2 anys, doncs en la seva mà està. Però jo, pel que tinc entès, hi ha bona predisposició per part de sobretot de Sergi Roberto i de Busquets. Sergi Roberto, doncs, ja han ofert aquesta ampliació de 2 anys més. Falta per acabar de pactar una mica quina seria aquesta quantitat fixa que li quedaria en el nou contracte, a la que se li haurà de sumar la que li resti d'aquest any, la part diferida d'aquest any. I els altres és que, vaja, si s'estimen una mica el club i s'estimen una mica el Barça i veuen que tothom està fent esforços, doncs Jordi Alba haurà de fer el mateix. Vaja, no m'imagino una escena on tothom digui que sí, on Piqué estigui negociant amb el president, on Busquets digui, i un es desmarqui. No, vull pensar que encara no estem en aquest punt. Més, Carles, quan el primer que ha dit que sí... és el que t'ha ratat avui. No, està clar. Al final era la clau, que el més important ho fes. Sí que és veritat que amb el tema Jordi Alba, suposo, si volem pensar que farà com tots, tot anirà perfecte, però és veritat que en la posició lateral està molt coixa. I amb això vol dir que pot jugar? Potser sí, no? Aleshores, al final, clar, jo no vull pensar-hi, però al final estem parlant de jugadors del filial, jugadors joves, que tindran l'oportunitat, però fa unes setmanes parlàvem de que potser venia Gallà i podia fer la competència o canviar-lo. Ara mateix aquestes situacions a vegades es donen. Jo crec que acabarà com la majoria, però clar, no és el mateix segurament Sergi Roberto, en el qual la seva posició pues, està coberta, que al final el jugador sap que el Barça també té una necessitat. Una arma de negociació de dubtosa moralitat, no diríem que l'estigui utilitzant, evidentment, però que, clar, sí que és veritat que és el cas sempitern de Jordi Alba des de fa, 7-8 anys, que tampoc és... Tampoc crec que trobi un club que li paguin el que li estan pagant aquí. Vull dir que també la conjuntura europea no és només el Barça, és tothom. Sí. I és un jugador molt Barça, Sí, per això. I ell és feliç aquí. Sí, però és això, no, Ferran, que estem en la mateixa terna de cada estiu. Que hores d'ara, evidentment Alejandro Valde, per exemple, té molt recorregut, però hores d'ara la paella pel mànec en la posició de lateral esquerra la segueix tenint ell. Sí, és que de fet, per mi, ara explicàveu que ningú li pagarà el que cobra aquí, sí, és cert, però també és cert que Jordi Alba continua sent possiblement el millor lateral esquerre que pugui tenir el Barça, i jo crec que, per exemple, ha fet una molt bona temporada, ha fet una molt bona Eurocopa i a més és el millor soci de l'altre, és el millor soci del que s'acaba quedant de Messi, això és així. Durant molt de temps el seu millor soci va ser Dani Alves per la banda dreta, i quan va marxar Dani Alves va ser Jordi Alba el seu millor soci. Per tant, jo crec que el binomi Barça-Alba ha de continuar. Sí que és cert que des de fa temps se li reclama una mica de competència, de competència de veritat, perquè sí que és cert que han hagut laterals aquí, però... Sí, per lo que has dit, que va ser un dels millors laterals de la Premier. Sí, també, ja, però tot té context. Aquí no va jugar, o va jugar molt poc, després s'ha fitxat a júnior i tampoc ha jugat, per tant, sempre se li reclama una mica de competència de veritat, però al final sempre acaba jugant Jordi Alba. És cert que aquest any, jo aquests anys, sobretot els que han anat a Eurocopes o Mundials, els anys post-Eurocopes, post-Mundials,
em fan por en els equips que porten a molta gent per aquestes competicions, perquè, vulguis que no, han descansat menys que, i a més vens del que vens, ja, de tota la tralla de la temporada, d'aquesta temporada i de l'anterior, perquè va que la del Covid, que va acabar super tard i jugant un partit cada 3 dies. Tenen molta tralla, però això, jo crec que Jordi Alba, el millor pel Barça és que continuï, i que hi ha de ser conscient, evidentment, com són tots els altres, que bé, que les fitxes que tenen no és que no les pot pagar el Barça, és que no els hi pagaran a cap altre club. Són irreals, són irreals, sí. Són irreals, i jo què sé, doncs a Leo Messi possiblement sí que li paguin a un altre club, però a jugadors com Busquets, com Piqué, com Alba, com Sergi Roberto, per posar uns quants exemples, però a Griezmann mateix, no? A Griezmann ja s'està posant, quan ara està en el mercat, a veure qui li paga el que cobra a Griezmann. Sí, sí. Ningú, sí, sí. No li pagarà absolutament ningú. Per tant, ells saben que són fitxes irreals i que estem en el context que estem i que ha d'haver haver una rebaixa o un acord, no sé, digue-li amb algun any més de contracte, com se li ofereix a Sergi Roberto, o d'alguna manera, però una cosa ha de bé, perquè sobretot és ara que no es poden pagar aquestes fitxes. Sí, sí, i d'aquests jugadors... I d'aquests jugadors... No, perquè vull dir que depèn de l'acord amb el que arribis, et pot generar un problema, però te'l pot generar d'aquí 2-3 anys. Pan per avui, hambre per mañana. Sí, però d'aquí 2-3 anys tots esperem que no hi hagi pandèmia, tots esperem que el públic hagi tornat al Camp Nou, sí, tots esperem que es venguin samarretes, que la situació econòmica del Barça sigui una altra. És que si continua així la situació econòmica del Barça, està cridat a ser o societat anònima o baixar la persiana. Jordi Alba té contracte fins al 2024, acabarà amb 35 anys. Ho dic perquè aquí el tema de l'ampliació de contracte, igual que Busquets, que l'acaba 2023 també amb 35 anys, no la contemplen per motius evidents. Sí, sí. Per tant, llavors, caldrà, exacte, el diferiment en més anys... Altra cosa és que tu després anys... busquis maneres, fórmules, sí, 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 ets ambaixador, marxes, etcètera, o et quedes aquí amb una altra plaça... No, exacte, pot haver una continuïtat en el Barça o pot haver un bonus de final de carrera. Correcte. Sí, sí. Un bonus de fidelitat, que és una de les coses que hi haurà en aquest nou contracte de Messi, un bonus de fidelitat. A veure, i tornem a la convocatòria, que és un dels noms del dia, perquè si alguna notícia, algun fet noticiable ens ha deixat aquesta convocatòria, és destacar el nom que no hi és, de nou, que és Ilaix Moriba. Segueix sense renovar i, per tant, es queda a Barcelona. Aquí hem de llegir el Ferran Martínez, que ha donat més detalls sobre la reunió que hi ha hagut avui entre els agents del jugador i el Barça. Segons escriu al Mundo Deportivo, torna a estar tot encallat i la negociació no serà gens fàcil. Ilaix esperava poder resoldre aquest problema per viatjar a Stuttgart, però amb la situació encara lluny de trobar una solució, el jugador no ha anat a l'estaix i avui ha entrenat amb el Barça B. És que és un cas fumut, perquè, clar, més enllà del que pugui acabar passant o no, potser no, potser ho exagero jo i ho interpreto jo, però ja és un tio que no ha començat a fer la pretemporada amb el primer equip. Per tant, Carles, ja no està en la dinàmica que hauria d'estar hores d'ara, que per això serveixen les pretemporades al final. Sí, i tampoc amb el B. Al final no està jugant i al final els joves, el més important és que quan arriba la pretemporada és quan segur que tenen els minuts perquè Koeman, en aquest cas l'entrenador que toqui, no sé, es convenci del tot d'acabar la pena posar-los, doncs si l'Aix va acabar sent quasi titular però no ho acaba de ser, doncs que s'acabi convencent. Imagina't que fos al mig camp, per dir alguna cosa, amb l'Aix a dintre de l'11. Per tant, sí que és veritat que els, home, per això existeixen les pretemporades, per rodar-se, per agafar ritme, per agafar relacions amb companys nous. Ara mateix arriba Depay, doncs és bo que Ilaix jugués amb ell, que es coneguin entre ells, i per suposat, doncs, ojalà estigués a dins ja. I teniu confiança? Mira, jo només diré una cosa, Ilaix té 18 anys. El dia que Ilaix arribi als 20-22... i vegi la gent que l'envolta com ha tractat aquest cas, potser aquell dia Ilaix es posa les mans al cap, perquè Ilaix es vol quedar, vol seguir aquí al Barça. I a vegades tenim problemes amb els entorns, amb agents, amb representants, que no pensen en el que vol fer el jugador, sinó que miren per altres temes. I crec que se m'està entenent prou bé.
Llavors, crec que hi haurà un dia que ell se'n penedirà de com s'està portant tot aquest tema, perquè ell vol seguir, va entrar molt bé al vestidor, és una persona que et diuen la gent que el coneix que té molt de caràcter, però que també sap estar, és a dir, tu el veies com es relacionava amb Messi, amb la gent del primer equip, i no tenia res a veure amb altres casos que potser els hi ha costat més, no? Mm. I li veies una complicitat i una força que vaja, que per algun motiu va ser una de les apostes que va fer el Barça en el seu moment, renovant-lo quan era juvenil, a uns preus desorbitats, que podrem entrar en si estem més o menys d'acord. Llavors, crec que és un tema econòmic que li convé més al seu voltant i a la gent que va amb ell que no pas al futbolista, i és una verdadera llàstima. Però qui ho rep és el futbolista, no? És a dir, clar, a nivell de pressió, a nivell de tot el que pot generar... Per sort, Carles, tu el coneixes bé, personalitat en té, és un jugador amb personalitat. Sí, però sí que és veritat que, com diu, cada cop se li posa més difícil. És a dir, al final, la pressió en aquest club com és el Barça és més gran... Però sí que és veritat que si algú la pot anar superant i té la capacitat, la xispa, la gràcia, tant pel públic, sobretot com pels companys, és l'Ilaix, que estic convençut que en el moment en què s'arregli baixarà el vestidor, farà les quatre bromes, s'apropiarà qui tingui que apropar-se i tot hi anirà bé. Però sí que és veritat que el públic general, que no el coneix tant a nivell personal, doncs li creixerà molt més. Aquella... tres primeres passades clar, que tens en un partit, doncs la primera ja s'apretarà un pèl més. I això per un nen de 18 anys, per molt que es digui l'Aix, no? En un nen de 18 anys, Ferran, a veure, jo crec que el Barça, o el públic del Barça, o l'afició del Barça, vull pensar, sóc optimista, que és sàvia i que entén la situació i que tampoc s'ha d'assassinar i no s'ha de allò, matar ningú pel fet de, cap futbolista, futbolísticament, evidentment, pel fet de perdre una pilota, només faltaria... Però fins i tot amb aquesta situació, hosti, pressió se li genera al nano, i això és l'últim que se li ha de fer un nen de 18 anys. Sí, però jo crec que l'afició del Barça, si arriba a un acord, si finalment s'arriba a un acord i es converteix en jugador del primer equip, això oblida. Va oblidar el famós documental de Griezmann. Recorda't-se sí? Quan... Tu creus que l'ha arribat a oblidar? Sí, jo crec que sí. Quan va fitxar, sí, després el seu rendiment ha fet que li recordéssim. Clar. Però jo crec que sobretot els primers partits ja ningú, tothom l'aplaudia i ningú se'n recordava ja d'aquell documental. Per això que jo crec que una negociació és una negociació i al final si s'acaba quedant o si acaba renovant, això l'afició ho oblidarà. El que passa que segons tinc entès, la reunió d'avui no ha anat gens bé. De fet, ha anat malament. Jo crec que el Barça s'esperava que els representants de l'Ilaix... les altres havien estat... La penúltima havia estat via telèfon o telemàtica. La d'avui ha estat presencial, ha estat cara a cara. I s'esperava que hi hagués, bueno, que cedissin una mica, i es veu que no, que continuen entestats en demanant el que demanen i que no. Sí, però llavors aquí algú ha de donar el braç a torça, i per això et dic, Ferran, que sí, que si s'arriba a un acord, val, perfecte, potser l'afició ho perdona, però clar, si s'arriba a un acord per segons quines quantitats, perquè el club està com està. Sí, jo crec que el que demanen és una bestiesa. I l'Aix, com deia l'Anaïs abans, el Barça va fer una aposta i es va saltar totes les escales salarials del planter per ell quan va començar com a juvenil. I jo crec que això ell ho ha de valorar. I si en algun moment aquella personalitat que va mostrar, per exemple, a Valdebebas quan va sortir, sí, i el primer que va fer va ser... fer-li quatre crits a Casemiro. Sí, sí, sí. Doncs aquesta personalitat potser la mostrar també amb el seu entorn, amb els seus representants, i si m'apures potser també amb el seu pare. Uh-huh. I si ell es vol quedar, com sembla ser que és així, que ell es vol quedar, doncs els ha de fer veure que el millor és quedar-se aquí i cedir una mica, perquè el Barça que li està oferint al final és un contracte més... primer li oferia un contracte de més anys i ara li vol oferir un contracte de menys any perquè sigui revisable en 2-3 anys, perquè si ha rendit i si la seva progressió és bona,
se li pugui tornar a pujar el sou. Els representants, com deia l'Anaïs, jo crec que deuen tenir ofertes d'altres llocs i ells miren per ells, i aquest és el problema. Per això dic que crec que en algun moment el nano ha de donar un cop a sobre la taula i dir, vull quedar aquí i punt. Però bé, l'estiu és llarg, eh? Jo avui preguntava si s'havien marcat algun termini perquè bé, si no renova, al final se l'haurà de posar en el mercat, perquè si no la temporada que ve acaba contracte i marxarà gratis. I a mi m'han dit que no, que de moment no hi ha cap termini, que fins i tot esperen una noves converses abans de que acabi aquesta setmana per veure si poden redreçar una mica la situació, que sembla ser que avui no ha anat gaire bé. I l'Aja, quan va arribar ja al Barça, era un noi que venia amb certes carències afectives i familiars, no? I el Barça el va ajudar molt en aquest sentit, i amb ell dins de la Masia, la gent que el coneix ha fet trapelleries que potser amb altres persones, doncs segurament... Somriu, no, el Carles, somriu. Me l'estic mirant i que potser amb altres persones doncs no se les haurien passat per alt, perquè eren conscients... No ens n'explicaràs cap? No. Eren conscients de quina era la situació i d'on venia, i que cadascú doncs, no és el mateix vindre de Barcelona capital que vindre en una situació vulnerable a nivell familiar, no? I se'l va ajudar molt, i el dia que es va apostar per ell també, això també té un context, era en un moment on el Barça no feia una altra cosa que perdre joves promeses de gent que se n'anava al Borussia, que se n'anaven al Manchester, que se n'anaven a tot arreu, perquè sentien que aquí no hi havia lloc i que tenien uns preus irrisoris. I el cas d'Ilaix va marcar una mica aquest punt d'inflexió de anem a intentar posar un tap i que la gent no es pensi que estem aquí educant i formant futbolistes perquè a la primera vinguin i ens els treguin, no? Vull dir que també va ser una d'aquelles operacions que va marcar un punt d'inflexió en la filosofia i la política de renovar a fitxatges de la Masia. Això no vol dir ni que s'hagi de repetir amb tots, ni que tothom sigui com Ilaix Moriba. Però vull dir que al final tot s'ha d'entendre en un context i una situació. No, però parles d'un tema que està molt, molt bé treure'l avui. No parlen d'Ilaix, sinó del tema de la Masia. Al final, a la Masia el que s'intenta és detectar el talent. I l'Ilaix, per exemple, és un dels que era un diamant en brut en el qual tu el que has de fer és polir-lo. I està clar que l'Ilaix, pues, a nivell de personalitat, hi ha moltes vegades que diuen no, és que aquest noi té el talent però li falta personalitat. O aquest és massa, en té massa, aquest en té massa poc. Bueno, el que s'ha de fer... A vegades quan en tens massa es pot arribar a baixar, quan no en tens és més difícil treure'l. A l'Ilaix, que no, a veure, que havia fet coses, però bueno, coses de nens, que és normal d'anar aprenent, de coses que segurament amb el temps pots dir, no, doncs això ho hagués fet millor o pitjor, però clar, tu quan estàs a la Masia el que vols és dir, bueno, és un tros de jugador, ha d'arribar al primer equip del Barça, el que has de fer és ajudar-lo, i a vegades és educar-lo amb coses bones, a vegades amb dolentes, no és permetre-li tot. I sí que és veritat que, com diu ella, al final lo important és dir, el Barça ha fet molts passos perquè l'Ilaix acabi sent el jugador que ara és, i crec que ho ha fet bé el Barça en aquest cas. Jo crec que més que res, ja no parlo per l'Ilaix sinó per l'exemple, no? Que parlàvem la setmana passada, és a dir, és bo que també es vegi que, bueno, que quan un jugador de la casa arriba, se li ha donat les oportunitats, ell les ha aprofitat, però que tot tampoc val, no? Que hi ha uns passos a seguir. Jo crec que fa uns anys això a vegades era més clar, no? Pas a pas, tranquil·litat. Perquè tu que has pogut experimentar de prova aquesta... Tu li has vist aquesta evolució des de, no? Des que arriba fins ara? Tu li has vist aquest canvi de personalitat? No, total. O sigui, per exemple, jo recordo sempre l'any de cadet B, cadet A, fa un canvi de que abans pràcticament ell anava a entrenar i ja està. Anava, bueno, jugava i en els partits importants apareixia perquè era un tros de jugador. Va haver-hi un moment en què va fer un canvi de cuidar-se, també va tenir problemes de pubalgia i va tenir que cuidar-se molt, però era el primer en arribar, el primer en fer els protocols, els primers en què ell deia que s'havia de cuidar per poder arribar a ser professional. I després, sí que és veritat, bueno, l'Ilaix és un tio de la broma i bueno, doncs al final... Però jo, per exemple, sempre he dit que és un dels jugadors que més m'aprecio perquè és que era, bueno, no sé, molt, molt bromista amb els místers, amb els companys, amb molta gent.
Per això penso, i aquesta personalitat, clar, és que és fumut, perquè és que, sí, val, però no deixa de ser un nano de 18 anys. Però i aquesta personalitat, jo deia abans l'Anaïs, allò que li demanaves de quan tingui 20 o 21 anys, i això no pot sortir ara? Ha de ser molt difícil, no? És, bueno, la frase aquesta de és molt fàcil barallar-se amb els teus enemics, però molt difícil barallar-te amb els teus amics, no? Suposo que aquí rau tota... Bé, ja no et dic amb la família. Aquí rau tota aquesta dificultat, no? Sí, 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 realment és un cas complicat. Jo estic convençuda que Ilaix ja ho ha dit, que sí? vol seguir el Barça i que ho ha demostrat i que ho demana per activa i per passiva. I el jugador no té la força de dir, doncs mira, fins aquí. És que a vegades, Dani, hi ha coses que no només depenen del sí o no, és que hi ha altres coses. Llavors, és el que digui ell, però això és un negoci, i quan es fan negocis, doncs tothom vol treure la seva part. Sí, sí. Llavors aquí ja tot és més complicat, però vaja, que Ilaix... És que jo no he vist un futbolista que sigui més agraït que ell, perquè és que se li ha vist, no?, al llarg d'aquesta evolució que comentava ara el Carles, ell ha agraït sempre moltíssim el que ha fet el Barça per ell. Mm. I quan ha debutat ho ha gaudit, ha mostrat la seva... ha mostrat un agraïment constant. Algú té dubtes de que Ilaix no vol continuar amb aquest equip seguint creixent al costat de Leo Messi? És que crec que no hi ha dubtes amb això. Vull dir, és la seva il·lusió, porta tota la vida preparant-se per aquest moment. Llavors, per això dic que hi ha vegades que hi ha coses que van molt més enllà de la voluntat d'un jugador que al final té 18 anys, és molt jove i que està, doncs, que ha posat el seu futur en mans d'un entorn que potser a vegades, doncs, no pensa del tot en el que vol el jugador i en el que és el millor pel futbolista, que està clar que és seguir aquí. És una de les arestes, una de les branques de l'esport d'elit a dia d'avui, que per cert, gràcies a Déu, està sobre la taula el debat de totes les conseqüències negatives que pot tenir l'esport d'elit en termes de salut mental, en termes de males influències, en termes de creixement maduratiu. Bé, doncs evidentment no cal que anem a... Evidentment Simon Biles és un cas exemplificant, però no cal que anem, hi ha molts exemples cada dia que en veiem i segurament potser aquest, determinats entorns, això tampoc ajuden gaire. Dani, no, si és que anava a dir això, si un jugador com Figo va anar al Madrid pel seu representant, perquè no volia anar al Madrid, ho va dir per activa i per passiva, que no volia anar al Madrid. Ara és el més merengue de la història i bé, no encara, ens pot ni encara veure. Que digui el president el que exacte. Diu, però vaja. Ara no ens pot ni veure ni al Barça ni a Catalunya. Però si Figo no volia anar al Real Madrid i va acabar anant al Real Madrid pel seu representant, doncs quants casos Figo deu haver? Un munt. Sí, un sí. munt. I en aquest cas d'Ilaix, doncs estic convençut, bueno, tots estem convençuts al 100% que ell vol continuar al Barça, però com deia l'Anaïs, hi ha altres fets i m'imagino que deuen haver altres contractes signats amb la seva agència de representació i l'entorn familiar, que això també llavors es pot lligar amb això que deies tu ara de feia un article al Jordi Basté a La Vanguardia, diria que era ahir, sobre els nanos joves que molts són forçats pels seus pares i que no tenen infància ni adolescència perquè els pares només veuen que triomfin, que triomfin, que triomfin, i al final entorns, mals entorns et poden acabar espaiant, perquè Ilaix vol jugar aquí, això tots ho tenim clar. Imagineu-vos que, no sé, m'ho invento, que al final no es quedi aquí i se'n vagi al Manchester United, i que no s'adapti per res a la Premier, amb 18, 19 anys, i la seva carrera que estava pujant, de cop i volta comença a baixar, baixar, baixar i baixar. Quants jugadors d'aquests cadets que han marxat del Barça, molts també per l'entorn, molts per calés, també és cert que alguns no veien futur aquí. Clar. Que no veien futur aquí, però alguns han marxat per calés i molts on estan ara. Estan jugant a segona B. Sí. Que al final jo crec que has de pensar-ho molt bé. 13 sobre les 11, una pausa i tornem. RAC 1.
Sí, tu. Cansat de males notícies i les històries de sempre? Et dedico una bona notícia. Ja s'ha aprovat la baixada de l'impost de matriculació. Aprofita i gaudeix d'aquesta rebaixa en tota la gamma Ford. Emporta't ja un Ford Puma híbrid amb etiqueta Eco per 17.900 euros només durant aquest mes. Te l'endús al moment. La nova mobilitat és cosa de Ford. Xarxa Ford de Catalunya. Tens el jardí com una selva? Truca a Césped Solución, l'empresa líder a Catalunya en gespa artificial per pàdel, tennis, futbol i de tipus residencial de fabricació europea, amb garantia de 8 anys del fabricant i equip propi d'instal·ladors experts. 902-481-483 o céspedsolucion.es. I ara, si instal·les la gespa artificial al setembre, 10% de descompte. Segones rebaixes a la Mallorquina. Descomptes de fins un 60%. Renova casa teva amb articles de qualitat a uns preus increïbles. Llençols, cobrellits, tovalloles, cortines, coixins, roba de la llar amb estil i la confiança de sempre. Segones rebaixes a la Mallorquina. Vine a les botigues o compra online a lamallorquina.es. Comprem or. Vam ser els primers. Per això, avui som els millors. Número 1 en la compra de joies, rellotges i diamants. Nova botiga al carrer València 263. Un espai exclusiu de taxació i discreció. Comprem or. Els de la moneda. 93 487 87 49. Rolex, Patek Philippe, Audemars Piguet, els clàssics sempre tenen valor. Si tens un rellotge especial i no el fas servir, no perdis ni un minut i visita Criso. Els seus especialistes et donaran la millor valoració pel teu rellotge, joia o diamant. Criso, a carrer València 256. Aprofita el temps. A Jack Beds hi trobaràs matalassos de marca pròpia fabricats a Catalunya, llits i tots els complements necessaris per un bon descans. Ara, amb el 20% de descompte per rebaixes. Visita la teva Jack Beds Store de Barcelona o Sant Cugat i t'ajudarem a dormir com et mereixes. RAC més 1, podcast. Oriol, aquest cop la nostra missió no necessita gaires explicacions. Ai, ai, ai. Només et diré un nom. Serrallonga. RAC més 1 i Parlem Telecom presenten el novè capítol de Ja som aquí. La història de Catalunya com mai s'havia explicat. Amb Enric Lucena i Oriol Dalmau. Què, eh? Que anem a que ens atraqui? No! A gaudir en persona de les ganivetades del segle XVII? Que no! Sí, home, sí. Per què hauríem d'anar a conèixer personatges històrics normals? Busquem el bandoler més sanguinari de Catalunya, clar que sí! A veure si vol donar-nos una entrevista. Ja som aquí. La història de Catalunya recreada en temps present. No ens paguen prou per això, Lucena. Un festa bandoler. Au, calla. Ja som aquí. Les grans fites de personatges valents que han portat Catalunya on és avui. Cada mes, un episodi històric a RAC més 1. Tots som... més 1. RAC 1. Tots som 1. Amb Dani Aguilar. I amb l'Anaïs Martí, amb el Carles Martínez, amb el Ferran Correas, 17 minuts per sobre de les 11 de la nit d'aquest dimecres 28 de juliol del 2021. Hem xerrat una estona d'Ilaix Moriba. A qui hem escoltat avui, Marc Andrés, és Memphis Depay, que sí, que serà aquest estatge. El davanter és Mundo Deportivo, Esport i l'Esportiu, i l'hem pogut escoltar parlant una mica de tot. Memphis ha tocat tots els temes, futbolístics, econòmics, de la seva vida privada, parlat de Messi, de la ciutat, del club, fama de rebel, inclús també de la seva carrera dins la indústria musical. Heu escoltat la música de Depay? No? Per, bueno, és que clar, ara diria una faltada, pobra, però diguem-ne que no és el meu gust musical. Us anava a dir, no l'escolteu, però escolteu si voleu, però no és gaire el meu gust musical, no. Bé, destaquem algunes de les frases que ha dit a l'entrevista amb Mundo Deportiu. A la primera ha parlat d'on es sent còmode jugant i què creu que voldrà d'ell Koeman. In a lot of places, striker, left... Jugo a molts llocs, com a davanter, a l'esquerra, darrere el punta, puc jugar a totes aquestes posicions, m'hi sento còmode. I sé el que Koeman espera de mi, el mateix que vaig fer a la selecció o a Lió. Tractaré de portar les mateixes qualitats en aquest equip. Seguint amb les declaracions del davanter neerlandès, Memphis ha fet referència a la seva relació amb els tatuatges i si n'hi haurà espai per alguna amb el Barça. It's not hard to not show them because they're everywhere, so I can hide them, but... És difícil no ensenyar-los perquè estan a tot arreu, així que no els puc amagar.
El primer va ser el braç, quan tenia 15 anys. Vaig començar jove. Des de llavors m'agrada tenir-ne per l'art, per la gent que he perdut o per bons records, com el primer partit del Mundial. Pel Barça encara queda molt d'espai, així que cap problema, podem guanyar molt. Whatever. For that one is a lot of space left, so no problem. You can win a lot. Finalment, Dani, la pregunta que segur que tu i molta gent s'està fent, que quin número lluirà Memphis Depay a la samarreta? Good question, I don't know yet. Bona pregunta, encara no ho sé, està per veure. Realment no és el més important, prefereixo lluitar pel meu lloc a l'equip, el número ja vindrà. Really, I'd rather fight for my place in the team and then the number will come. Sí, vindrà perquè no sap tampoc quins quedaran lliures. Per tant, un cop quedin lliures els números que hagin de quedar, ja l'acabarà lluint. I també d'avui, Marc, i fora una mica del capítol esportiu, veurem com va aquesta estada a Alemanya, veurem el partit amistós de dissabte. Catalunya Ràdio ha informat que el trofeu Joan Gamper, que ha de venir el diumenge de la setmana que ve, del dia 8 d'agost, no es podrà jugar en públic, sense res confirmat de manera oficial. De moment la situació és una incògnita. Salut ho ha demanat i el Procicat es reuneix, com ho fa cada dia, demà, per valorar la proposta de no deixar entrar públic al Camp Nou, com estava previst. Així i tot, la secretària de Salut Pública, Carmen Cabezas, no s'ha volgut mullar, al·legant que no és un tema de salut. En relació al Gamper, nosaltres és un tema que no és un tema de salut, sinó que és un tema de treball en el marc del Procicat, com tots aquests plans sectorials, i per tant jo no entraré en aquest tema, com fem sempre en el cas d'aquests marcs. Demà sabrem aquesta decisió del Procicat, també ho hem pogut llegir a l'Avantguardia amb l'Anaïs Martí, però de moment el Barça ha venut 15.000 entrades pel Gamper de les 20.000 que hi havia disponibles. Evidentment, si el partit és a porta tancada, doncs el club haurà de tornar l'import de les entrades als aficionats. Vinga, sidral rere sidral. I ara no sabrem si hi ha públic, si no hi ha públic. Evidentment, la situació és molt difícil i és difícil de gestionar. Hi ha aquesta qüestió canviant, i ara veure també el Barça si decideix jugar-lo una altra banda. L'embolic és complicat, Anaïs. Sobretot quan portes, què, un mes promocionant el Gamper amb les entrades. Avui he entrat, quan he vist tot el que estava passant i després d'haver parlat amb la gent del Barça i de la Generalitat, i, ostres, entrades de moment suspeses, la venda temporalment, em sap greu, clar, un missatge allà, i dius, ostres, és que en el moment en què semblava que tot això començava a engegar, que eren 20.000 persones, que tenint en compte les proporcions del Camp Nou, no és tant. La il·lusió de poder celebrar per primera vegada un Gamper amb els dos equips, amb el masculí i el femení damunt la gespa, amb un rival com és la Juventus d'entitat. Tu imagina't veure Messi ja renovat, que el club espera, li encantaria que fos ja pel Gamper, contra Cristiano Ronaldo. Clar, és que tot plegat, la gent que té unes ganes d'anar a un camp de futbol que no entren des de, crec que és el 7 de març del 2020, pocs dies abans contra la Reial Societat, poc abans de que declaressin l'estat d'alarma, i que ara, quan ja tens tot muntat, quan ja tens tota la logística més o menys organitzada, vinguin i et diguin, no, mira, és que potser això no es pot fer. Dius, ostres, jo ja sé que la situació és molt canviant i és molt preocupant i molt variant, però insisteixo, a mi algun dia algú m'haurà d'explicar bé per què sí que es pot entrar al cinema, sí que es pot anar als teatres, sí que podem anar als concerts a l'aire lliure. S'han obert festivals aquest estiu i no fa gaire d'això, i no podem intentar trobar una manera de que 20.000 persones puguin entrar en un camp. No ho entenc, o sigui, se m'escapa algú, hi ha una cosa que se m'escapa. Et diuen, no, és que ens preocupen les aglomeracions, però si el Barça, i parlo del Barça perquè és el cas que ens ocupa ara mateix, porta des del març del 2020 treballant amb un protocol per intentar mirar que no es generin aglomeracions, si s'ha anat a votar al Camp Nou, que van haver-hi també unes cues importants i es va gestionar tot la mar de bé, i es va celebrar, crec que era els concerts del Cruïlla l'any passat, es van celebrar també al Camp Nou i la gent va entrar a veure el concert. Tan complicat és. No hi ha el passaport Covid ara també per poder-lo demanar, que també em sembla bé que es faci. Vull dir, ja que hi som i els socis del Barça doncs tenen una edat que, vaja, que la mitjana és força avançada, no podem mirar de prendre un altre tipus de precaucions, que ho hem de dir, no, mira, avui tal, demà ens reunim i ja veurem. Nois, no ho sé, jo és que hi ha coses que arriben a un punt que ja no les entenc.
No, totalment d'acord. L'únic que no entenc una més d'incongruències que fa els dos últims partits que el Barça ha jugat al Johan Cruyff, no? Aleshores, vale, ja sé que és en proporció, però perquè en aquell camp sí que s'hi pot jugar i el Camp Nou, que és tan gran, el més gran, no s'hi pot, no sé, no s'acaba d'entendre. Ferran? Sí, no s'acaba d'entendre. No s'acaba d'entendre, a més, perquè el Barça, de fet, estava lluitant i intentant que no fossin 20.000, sinó que fossin 40.000. I no només no seran 40.000, sinó que sembla ser que seran zero. I és això, no s'entén. Jo m'imagino que aquí és evident que la situació de la pandèmia, i jo no soc cap expert, i crec que cap de nosaltres és cap expert per poder parlar sobre la situació sanitària, però entre que la situació de la pandèmia és dolenta i que crec que les imatges que es van veure fa cosa de 3-4 setmanes, no? Digue-li Canet Rock, digue-li Cruïlla i el Vida de Vilanova, doncs com que s'ha criticat molt que es deixessin fer aquests concerts o aquests festivals, doncs possiblement no es vol donar una imatge d'una multitud. Sé que és diferent, perquè les imatges d'aquests concerts eren molta més gent i es van veure imatges sense mascareta, de gent bevent, etc, i que això no passaria al Camp Nou, però m'imagino que el que es vol evitar és aquesta imatge, no? de que els hospitals, doncs les UCIs, acaba estant més plenes i veure 20.000 persones al Camp Nou, que possiblement no es veuria una aglomeració, perquè en un estadi de 100.000 persones hi ha espai de sobres, no? Però bueno, m'imagino que sí que es podrien veure potser fotos d'aglomeracions a les entrades, a les sortides, al transport públic, etc. I s'ha volgut evitar això. Jo no estic d'acord, perquè si s'han produït, si s'han deixat fer algunes coses, jo crec que es podria deixar fer aquesta, tenint en compte això, que el Camp Nou té 100.000 o 90 i pico mil... I que no s'ha fet cap excepció en cap moment. Sí. Vull dir que van tancar el març del 2020 i en tot aquest temps no s'ha fet cap excepció. No hi ha hagut manera de que pugui entrar ni una persona. Per què tothom gaudeix d'aquests moments de poder entrar i gaudir de la cultura, que em sembla fantàstic i em sembla molt bé i només faltaria... I el futbol sempre s'ha d'emportar la pitjor cara de tot això. Jo no ho entenc. És com evolucionarà... I entenc això que dius de la imatge, Ferran, que al final impacta molt veure cues i tal per la televisió. A mi és la primera que m'impacta moltíssim. Jo és el que crec que és la justificació... O sigui, és el que penso que deuen haver pensat ells per no deixar-ho. I després això s'haurà de veure com evoluciona i com afecta a l'inici de... ja no del Gamper, sinó a l'inici de Lliga, perquè segons tinc entès, ara ja no dependrà de la Lliga de Futbol Professional l'entrada als estadis. La Lliga de Futbol Professional ja va dir que es podia entrar al públic. Ara dependrà de cada autonomia. Serà cada autonomia la que dirà, mira, a Ayuso, que li dona igual tot, al Bernabéu, quan es pugui, i al Calderón, al Wanda, 100%, perquè ho pot dir, Ayuso ho pot dir, això, perfectament. Aquí, 0. A València, 20%. A Bilbao, 30%. Clar, això ara, segons tinc entès, ara funcionarà així, sabem que l'autonomia, la que dirà el percentatge de públic que poden entrar, llavors... Home, no serà una lliga... no la jugaran tots els equips amb les mateixes condicions. La qüestió del públic ja ha desvirtuat abans la... Vaja, d'una manera poc rellevant, si vols, la competició, perquè hi havia pocs milers que entraven a determinats estadis, però sí, és que jo crec que és un tema complicat de tractar, perquè cap de nosaltres som epidemiòlegs, perquè cap de nosaltres... Sí, tot Dani, és molt difícil, però... És tan surrealista moltes de les coses que s'han fet, i torno a dir el que estaves dient tu, que no som epidemiòlegs, ni metges, ni sanitaris, ni tenim ni idea... Però hi ha incongruències, com que
Palau Blaugrana podien entrar, parlo de la temporada ja passada, al Palau Blaugrana van poder estar entrant gent a veure el futbol sala i a veure el hockey i a veure el handball, però no podien entrar a veure el bàsquet. Sí, sí, sí. Aquí és on dic... És el mateix recinte. Clar, i segurament era la mateixa... No, segurament no, era la mateixa xifra de gent. Per això dic, és molt difícil de tractar, no en som professionals, per tant, segur que és... Ni sabem establir aquests protocols, però segurament el que podem reclamar és coherència. És l'únic que podem intentar reclamar. I a vegades sembla, amb tota la humilitat i amb tota la prudència, que a vegades es peca una mica de manca d'aquesta coherència. Però vaja, a veure què diu demà el Procicat. N'estarem pendents, evidentment, i us ho explicarem aquí a RAC1. I últims minuts de tertúlia per parlar d'unes declaracions que hem llegit avui fa poca estona de Kylian Mbappé, que no sé si Pol Rodríguez agradaran gaire als aficionats del Real Madrid. No fa la pinta, perquè el francès ha trencat el seu silenci amb una entrevista a la revista PSG Le Magazine, que és la revista oficial del club, i ha dit que el seu gran somni és guanyar una Lliga de Campions.